Primera anàlisi del resultat de les sentències del Tribunal General de la Unió Europea, que ha denegat les dues peticions que havien formulat el president Carles Puigdemont, Toni Comín i Clara Ponsatí. Les ha rebutjat les dues i, per tant, en conseqüència, ha deixat invalidada la immunitat parlamentària. En aquests moments estem en aquest punt. A veure, primera, és una bona notícia? Sens dubte és una pèssima notícia, és una notícia dolenta, ho és, no cal dir, per l'exili català, ho és per l'independentisme i ho és pels drets fonamentals de qualsevol ciutadà de Catalunya, perquè estem parlant de drets fonamentals. Per tant, no és una bona notícia, és una mala notícia. La segona, és una notícia sorprenent, no esperada? No, de cap manera. Era una notícia altament possible i altament probable, perquè, com explica molt bé Gonzalo Boye, en el Tribunal General de la Unió Europea l'exili català no ha guanyat mai. Sempre han guanyat, i sempre hem guanyat, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. És a dir, el Tribunal General és la primera instància i el Tribunal de Justícia és el Tribunal de Cassació, és la que fa jurisprudència. El primer, el Tribunal General, és normativista i no entra mai en el fons. El Tribunal de Justícia entra en el fons. Mentre en el Tribunal General hem perdut, en el Tribunal de Justícia de la Unió Europea hem tingut sentències molt i molt favorables. La darrera d'enorme importància, quan deia obertament que es podien renunciar a donar les euroordres quan un grup objectivament identificable podia veure vulnerats els seus drets. Estem parlant, per tant, que els eurodiputats representen un grup de persones molt important que, a més tenen uns drets fonamentals que estan sent posats en qüestió. De manera que no és bona, però no és sorprenent. La tercera pregunta, aquí acaba tot? Aquí no acaba res i tot continua. Desgraciadament és una història llarga, però continua perquè la lluita pels drets no és una lluita fàcil en una Europa d'estats. Però a partir d'aquí què passarà? Passarà el següent. La primera, molt probablement, Llarena reactivarà les euroordres, perquè a més Llarena avui deu estar retòric i deu sortir per la castellana triomfant amb el cap, amb el pòster del Puigdemont ensenyant-lo dient ja lo tengo, no? És evident que amb tota probabilitat, si no les té ja preparades i ja ho ha fet, les farà immediatament. Però també immediatament els advocats del president Puigdemont demanaran al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, no al TG, sinó al TJ, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, les mesures cautelars per mantenir la immunitat i que no siguin detinguts. Com cal recordar, en el seu moment el Tribunal de Justícia ja les va donar, aquestes mesures cautelars. Es tornaran a demanar. Tercera cosa, encara que Llarena ho intenti, per molt que enviï una euroordre, com aquesta euroordre ara planteja delictes diferents, perquè amb el canvi del Codi Penal els delictes han mutat i ja no demana agafar Puigdemont per sedició, sinó per malversament agreujat i delictes públics, delictes d'obediència pública, no sé com li diuen, demanant això, el que sostenen els advocats i globalment la immensa majoria de la gent és s'ha de demanar l'euroordre per un delicte concret. Si aquell delicte ja no existeix, has de tornar a demanar l'euroordre. Per tant, no és allò d'envio l'euroordre i porteu-me'l. No, demanar el suplicatori. El suplicatori ja no et serveix l'anterior, n'has de fer un altre. I la situació ha canviat. Ha canviat, ja no és la mateixa presidència, i encara que no sigui favorable. Ara tenim la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que avala que estem parlant de drets fonamentals d'un grup objectivament identificable. És a dir, que la partida és llarguíssima. I a més, finalment, hem de recordar que allà on es fa jurisprudència, que és el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que és on ens veurem finalment, definitivament, és la batalla final, les coses han acostumat a anar molt millor. De manera que, tots tranquils. Home, no podem dir que avui sigui una gran notícia perquè també us he de dir que si hagués anat molt bé al Tribunal General també s'hagués pogut apel·lar a la cassació, per tant. Però en tot cas, avui estem on ja estàvem, amb un Llarena que va perseguint l'exili català, amb uns drets fonamentals que estan sent qüestionats, amb un Tribunal General que mai ens dona la raó, recordin aquell francès quina mena d'informe va fer tan desfavorable a l'exili català, i amb un recorregut cap al Tribunal de Justícia, que és on pot haver millors notícies. Per tant, persistir, resistir i lluitar. Tot continua.